Amb la fi de la Segona Guerra Mundial, les elits europees, pressionades com no podia ser d'una altra manera per un moviment obrer que seguia l'estela roja de la Unió Soviètica, però també conscients que no es podia tornar a repetir el desastre de la Primera i Segona Guerra Mundial, es van inventar una nova manera per a garantir la pau social, l'estat del benestar. Amb l'arribada de Margaret Thatcher i Ronald Reagan a la dècada dels 70, s'iniciava el llarg hivern neoliberal sota el mantra d'austeritat i l'eficiència econòmica, i l'arquitectura d'aquell estat que havia de garantir una certa igualtat social es va anar desmantelant a poc. El gir de la socialdemocràcia cap a posicions més conservadores de Tony Blair primer i de la resta dels partits socialistes europeus després només va fer que incrementar les desigualtats socials arreu. Avui parlem amb un dels acadèmics més importants del món sobre una idea que promet revertir els errors encadenats de les últimes dècades i encarrilar de nou el camí de la justícia social. Bon any i benvingudes a No passa res. Benvinguts al programa No passa res. Estem amb el professor Daniel Raventós. Moltes gràcies per estar aquí. Gràcies a vosaltres. Començo amb un breu repàs bibliogràfic de la teva obra, per qui tingui interès en conèixer-te. Bé, El derecho a la existencia, editorial Ariel, La renta básica por una ciudadanía más libre, más igualitaria y más fraterna, també editorial Ariel, Las condiciones materiales de la libertad, El viejo topo, La renda bàsica de ciutadania, una proposta viable per a Catalunya, després faré un parell de preguntes específiques sobre aquest tema. La renda bàsica de ciutadania, una proposta viable per a Catalunya, era amb Jordi Alarcons, amb Àlex Bosso, amb José Antonio Noguera, de l'editorial Mediterrània. La renda bàsica en la era de las grandes desigualdades. ¿Qué es la renta bàsica? Preguntas y respuestas. Renta bàsica contra la incertidumbre. I el darrer, que seria Against Charity, amb la Judith Ward, de Counterpunch. Bueno, en realitat, si em permets, hi ha un que justament és sobre el finançament de la renda bàsica, que és que el vaig fer amb el Jordi Arcarons i el Lluís Torrents fa un any. Renta bàsica incondicional, una proposta de financiació racional i justa. Aquesta mateixa. Jo diria que és el més actual en aquest sentit, juntament amb Contra la Caritat. Veient el tipus de llibres que publiques, queda una mica clar que la renta bàsica és el teu tema d'interès. I per mi representes una mica una rara avis en el món de l'acadèmia, en el sentit que ets una espècie de figura que es podria definir com a acadèmic activista, perquè tens participació als platós, escrius en diferents mitjans de comunicació. Què t'interessa més, l'activisme intrínsec de la renta bàsica o la recerca acadèmica? Després ja entrarem a parlar sobre temes concrets, però era una pregunta una mica... És que en realitat crec que són dos aspectes que van molt relacionats en el meu cas, perquè, òbviament, quan estudio la renda bàsica o distints aspectes de la renda bàsica, d'una o altra manera estic fent recerca acadèmica, que des del punt de vista estricte de recerca acadèmica m'importa un rave, però estic fent recerca acadèmica, òbviament. El que passa és que pot ser útil, i moltes vegades ho és, justament per difondre, que és això que tu li diries potser activisme, difondre la proposta de la renda bàsica entre distints sectors socials, ja no en diré el conjunt de la societat perquè seria una pretensió. No, és que a vegades fa molt la separació aquesta entre teoria i praxis, i és possible que mentre estàs fent teoria alhora també estàs fent praxis, en aquest cas concret. Ja dic, en el meu cas és, òbviament, llegeixo, hi ha coses que no estan a l'acadèmia sobre la renda bàsica, més interessants que moltes que estan a l'acadèmia, hi ha coses a l'acadèmia que no valen una punyetera merda, hi ha coses a l'acadèmia que valen molt, per què no? De manera sintètica, senzilla, perquè ho entengui tothom, què és la renda bàsica? La manera més ràpida de definir-ho és una assignació monetària pública i incondicional a tota la població. Llavors faré la pregunta immediata que moltes vegades sorgeix. Si és incondicional vol dir que la filla, que Ana Botín rebria també aquests diners? No, ja ho deies bé, la filla de l'Emilio Botín, que era el que em preguntaven abans. Sí, clar, per això. O a altres llocs pregunten al Bill Gates i tal. A veure, per suposat que ho rep, el que passa és que potser si no se sap com es financia, perquè hi ha distintes formes de finançar, no moltes, però n'hi ha més de 2 i de 3 formes de finançar la renda bàsica, ja dic, si no se sap exactament quina forma específica,
no es pot entendre que si guanya o si perd la Patricia Botín. En el nostre projecte de finançament de la renda bàsica, aquest que comentàvem abans amb el Jordi Arcarons i el Lluís Torrents, que l'estem perfilant, tothom rep la renda bàsica per definició, òbviament, però no tothom guanya. En aquest cas, la Patricia Botín perdria. És a dir, clar que rebria la renda bàsica, però hauria de pagar molt més del que paga ara, suposant que pagui alguna cosa per rebre la renda bàsica. Una altra de les preguntes elementals, però per què seria millor a tocar una renda bàsica que enfortir els sistemes de finançament específic o les ajudes concretes a la gent que ho necessita? A veure, la renda bàsica, potser per especificar, no està, almenys amb les propostes genèricament d'esquerres, perquè també hi ha les propostes de dretes, si vols després podem parlar quina és la gran diferència. En parlarem, sí, sí. Però les propostes d'esquerres, la renda bàsica no és incompatible amb l'enfortiment de l'estat de benestar. No és incompatible. El que si tu vols dir és les rendes condicionades... Rendes condicionades. Perfecte, perfecte. Llavors ja la pregunta és molt més específica. Els subsidis condicionats, per què no? Perquè han demostrat el seu fracàs. Per què el seu fracàs? Perquè tenen molts problemes, però n'hi ha dos molt importants, que ja són coneguts fa molts anys, però són, un és la trampa a la pobresa i l'altre són els costos d'administració. És a dir, la trampa a la pobresa, com és definida tècnicament, és aquella situació en la que es troba una persona que està rebent un subsidi públic condicionat, quan té la possibilitat d'una altra renda o una altra font de renda, normalment un treball de merda, aquesta és estadísticament el més important, doncs clar, aquesta persona es troba amb la disjuntiva aquesta, l'accepto o no l'accepto? Acceptar-la vol dir potser treballar per 20, 30, 40 euros més a la setmana, amb una feina que potser la perdràs. Però la trampa a la pobresa i els costos administratius dels subsidis condicionats són molt grans. Aquí, en el Regne d'Espanya, a més, tenim una experiència fantàstica, perquè el País Basc, la comunitat autònoma basca, té el subsidi condicionat no només millor del Regne d'Espanya, això no hi ha ningú que ho discuteixi, sinó un dels millors d'Europa. I ells mateixos reconeixen que respecte a les expectatives o als objectius que s'havien muntat o els objectius que tenia aquesta renda garantitzada, doncs ha estat un fracàs. Una de les crítiques que se li fa, suposo que des de la dreta, però des de la dreta i la filosofia de la renda bàsica, és que parteix d'una ontologia bonista o positiva de l'individu en el qual la gent no deixaria de treballar perquè li donessin un subsidi, una renda bàsica garantida. És cert que la mateixa gent que diu això no assumeix que ells parteixen d'una ontologia hobbesiana on l'home és un lloc per l'home i es vol inserir en aquesta lògica de la competitivitat del capitalisme, però no creus que la renda bàsica pot pecar una mica de creure que ningú deixaria de treballar, és a dir, el fenomen del free rider? No, a veure, jo crec que ningú ha dit, cap partidari seriós de la renda bàsica, ha dit necessàriament que amb una renda bàsica la gent deixaria de treballar remuneradament. Jo crec, o sigui, no dic que digui que sigui un fenomen generalitzat. No, això en tot cas ens podem remetre als experiments pilot que s'han fet. Sí, en parlarem ara. Vull dir que ens podem remetre en el sentit que no corroboren ni molt menys aquesta hipòtesi que la gent amb una renda bàsica deixa de treballar remuneradament. El que sí diem bastants defensors de la renda bàsica és que amb una renda bàsica la gent seria més lliure per escollir els 3 tipus de treball, o molt més lliure que ara. És a dir, entre el treball remunerat, el treball domèstic i el treball voluntari. O treball militant, si vols dir-ho això, depèn, o activista, això depèn de la nomenclatura. Però aquesta és la... Per què, precisament? Perquè, a diferència dels subsidis condicionats, és incondicional. Sí, però llavors la crítica que se li fa a vegades, és a dir, jo per què hauria de continuar treballant i estar pagant per una renda bàsica si hi ha algú que decideix només quedar-se amb aquests diners que em donaria l'Estat? Com se li respon a aquesta persona? Aquesta és una de les crítiques que, com tu sabràs, és de les primeres. Sí. Es pot dir la milionèsima de segon posterior a la proposta de la renda bàsica, i crec que una de les bones respostes, no dic que sigui l'única, però una de les bones respostes és la que ja va donar el Philippe Van Parijs
quan se li va plantejar fa aproximadament 25 anys, no? I és, així com els subsidis condicionats entra dins de la realitat que si tu l'estàs rebent i jo no, perquè precisament és condicionat, jo et puc acusar a tu d'estar visquent a costa meva, amb una renda bàsica jo no et puc acusar del mateix, perquè tu sempre em pots dir és molt problema que jo visqui a la renda bàsica i em dediqui a la poesia alemanya del segle XIX, perquè m'agrada molt, per què no fas tu el mateix? No, això és cert, i crec, per apuntar, que tampoc es té en compte, és a dir, hi ha una interpretació monolítica de la vida de les persones, com si la gent no pogués fer això durant una temporada i no fer-ho durant una altra temporada. Ho has dit molt bé, perquè efectivament hi ha moments a la vida, en una vida, diguem-ne, més o menys llarga, on, òbviament, la renda bàsica seria vista com distints instruments o seria utilitzada de distinta manera per la mateixa persona. Hi ha una crítica que se li fa a la renda bàsica, ja veus que això va de crítiques, Sí. Hi ha una crítica que se li fa a la renda bàsica des del feminisme, en el qual s'assumeix que això l'únic que faria seria continuar condicionant en el forat del patriarcat perquè les tasques reproductives no estarien remunerades i les dones continuarien treballant a casa perquè estarien condicionades per la renda. Què se'n pensa d'aquesta crítica que se li fa? Qui és partidari de la doble o de la triple explotació no pot fer aquest comentari, perquè la resposta més immediata és i què? Perquè com a mínim la dona, en aquest cas, té l'oportunitat de sortir-se d'una de les explotacions, no de les altres. Però jo crec que ja, parlant potser més a fons, la crítica que han fet algunes pròpies feministes, aquesta crítica a la renda bàsica, o la contesta que han fet, crec que és molt més raonable, no? És a dir, la idea fonamental que plantegen aquestes feministes és dir, la immensa majoria de dones, o una gran part, no diguem la immensa majoria, una gran part depenen materialment del seu marit o de la seva parella masculina. Una renda bàsica, si té un potencial realment alliberador per moltes dones, és precisament perquè és individual. Com a mínim, moltes dones tindrien unes possibilitats més grans que ara, de no dependre materialment de la persona que normalment és la seva parella, de la que estan depenent. Fins i tot algunes dones, o moltes de les dones agredides que han estat a cases d'acollida, quan se li pregunta que tornen amb el seu agressor, se'ls pregunta escolta, però com és que tornes, no? Elles ho poden dir-ho de distintes maneres, però més o menys el factor comú seria i de què de viure. La qual cosa no vol dir que només aquesta sigui l'única explicació. No, per suposat. Sabem que les causes són estructurals, però en aquest cas concret. Una cosa que em sobta és que dels diferents experiments que s'han fet sobre la renda bàsica, per molt que la gent no conegui els resultats al detall, ni dels experiments de Kènia, ni de Finlàndia, ni els d'Alaska, almenys la gent que ha anat preguntant té com una sensació de però no van funcionar gaire, no han funcionat gaire bé, hi ha com un rum-rum de no ha acabat de funcionar, i en realitat si mires al detall cada un d'aquests experiments, només segurament el cas de Finlàndia és l'únic que s'ha dit necessitem fer-ho durant més temps perquè aquí no podem extreure conclusions d'aquests resultats. Vaig veure una frase teva que deies el problema que tenen aquests experiments és que no són universals i duran un temps limitat. És com si, i crec que et cito directament, Abraham Lincoln digués no, abolim l'esclavitud però només per determinada... Fem un experiment. Fem un experiment, no? A veure si és interessant o no abolir l'esclavitud. Sí. No sé, pots destacar alguna cosa d'algun d'aquests casos? Per exemple, el de Kènia crec que ha tret bons resultats, almenys per les entrevistes que han fet la gent, però no sé si em pots explicar més al detall algun d'aquests casos. Són experiments que, malgrat, evidentment, tenen alguns factors en comú, també tenen moltes diferències. Per exemple, el de Namíbia, que jo crec que és molt interessant, està fet tot amb un poble, un Tibero, crec que es diu, si no em falla la memòria, però és tota la gent d'un poble. Però clar, Namíbia té unes condicions de vida, aquest poble, molt diferents a la que pugui tenir la gent de Finlàndia, per posar un exemple, un extrem. És a dir, són experiments limitats, en quant a gent, en quant a quantitat i en quant a temps, però són experiments en diversos llocs, molt distints. En realitat, a veure, hi hauria
una idea general, comuna a tots, que ha passat bastant desapercebuda, i és que tots tenen aquesta característica positiva, i és que millora molt la salut mental de la gent que està fent l'experiment. Aquest és un. El que passa és que, clar, estem parlant també, com deia abans, de situacions molt diferents, com la de Finlàndia, que la gent està aïllada, és a dir, són gent que no viuen al mateix lloc, a diferència de la gent de Namíbia, per exemple, però pel que fa al que comentaves abans sobre els experiments en general, que els experiments poden informar d'algunes petites coses molt interessants. Poden informar de què fa la gent amb els seus llocs de treball, si els deixa, no els deixa. Pot informar de coses d'aquestes, de com se sent des del punt de vista de la salut mental, que és el que han posat en evidència aquests experiments, però molts aspectes de la renda bàsica, com l'increment del poder de negociació dels treballadors o el que parlàvem abans, l'increment del poder de negociació de moltes dones, això no pot plantejar-ho en el sentit estricte, un experiment pilot, entre altres coses perquè la gent sap que és un experiment pilot temporal i que això acaba al cap de 2 anys o de 3, depèn del temps que se li doni. Respecte, ara mencionaves com pot incrementar la capacitat negociadora dels treballadors, però no es pot veure també des de l'altre punt de vista. No pot ser que hi hagi un incentiu pels empresaris, un cop hi hagi l'existència d'una renda bàsica, de baixar salaris perquè ja hi ha una adjudicació. On hi hagi una llei que tingui un salari mínim interprofessional, això no seria possible a partir de determinat nivell. Correcte. Això és una. Però és que segona, i molt important, crec jo, és que els treballadors llavors tindrien unes condicions o un poder de negociació molt més elevat per dir, com? Em vols baixar? Aquí et quedes. Ara no. Ara no pots dir això. Això, per exemple, molts joves ho han dit moltes vegades, molts joves amb unes condicions molt millors que ara, em refereixo que estem sortint encara de la ressaca, si és que no hi tornem a entrar, d'una recessió econòmica. Abans, fins i tot de l'any 2007-2008, ho dèiem ben clarament, nosaltres som una renda bàsica, no acceptaríem condicions de treball que actualment estem obligats a acceptar, o dit d'una manera molt propagandística, no diríem que sí davant de situacions que voldríem dir que no. Això és el poder de negociació dels treballadors. Està clar, però has mencionat el cas de som amb un salari mínim potent, no passaria. S'està plantejant la renda bàsica com precisament una alternativa o una estratègia de desmantelar l'estat del benestar? Hi ha gent de dretes que sí que ho fa. Perquè la renda bàsica, Milton Friedman tenia una idea de renda bàsica. No era renda bàsica, era impost negatiu sobre la renda. Com el que volia fer Nixon, si no m'equivoco, no? Sí. Clar, però ara és una idea que s'està començant, hi ha certes veus des de Silicon Valley, des d'aquesta dreta tecnològica, que veuen en la renda bàsica una possibilitat. Llavors, pot ser una possibilitat, ja expliquem-la, una possibilitat... I veient l'esquerra tan avispada que tenim i tan aguda que tenim, és probable que els hi passin per davant. Sí, és molt probable. Però fixa't, tu has dit una oportunitat i aquest és el subtítol d'un llibre. No fa falta anar tan lluny, com el Milton Friedman o el Richard Nixon, un economista que fa anys que és partidari de la renda bàsica, Charles Murray, que escriu en el The Wall Street Journal, no fa gaire ha fet un llibre fantàstic per exemplificar això que estem parlant. Es titula La renda bàsica, subtítol Una oportunitat per desmantelar l'estat del benestar. Ben clar, però quina és la diferència, doncs, entre la proposta de l'esquerra i de la dreta? O d'algunes esquerres, almenys les republicanes com nosaltres? Qui guanya i qui perd. És dir, com es financia, que és com dir qui guanya i qui perd. Amb Charles Murray no hi ha cap tipus de dubte que quasi seria una redistribució de la renda de la majoria de la població als més rics. En el nostre cas és al revés. El 20% de la població més ric redistribueix la renda al 80%, no estrictament ric. Creus que la lluita per la renda bàsica acabarà sent una lluita dintre la renda bàsica per decantar sobre un model o un altre? És possible, o sigui, no hi ha cap tipus de dubte que fins ara, aquí, en altres països i altres llocs i tal, però aquí hi ha com
molta por a la renda bàsica per part de fins i tot organitzacions que havien defensat. Estem parlant de Podemos en el programa de les europees. El programa de les europees, o avui m'acaben d'enviar, no sé, he d'investigar, però m'acaben d'enviar una enquesta sobre la gent que vota a determinats partits, clar, i els partidaris que són de la renda bàsica. I de Podemos el 75% dels votants són partidaris. Del PSOE, crec recordar, el 67%. A mesura que vas baixant cap a la dreta, va disminuint el suport de la gent. I per què creus que fa tanta por que ho incorporin en els programes? Perquè totes les novetats costen. Totes les novetats costen. És a dir, recorda, per exemple, quan es parlava del matrimoni homosexual. Sí, costava molt. El que passa és que quan algun lloc es posa en marxa, és com una miqueta l'efecte, excepte, evidentment... El path dependency, no? Exactament. Això per una banda, no? I després, doncs, clar, no sé, s'ha de tenir... Jo sempre ho he dit, en alguns polítics, quan he parlat amb ells, s'ha de tenir una fusta especial per defensar una cosa d'aquest tipus, però, clar, què vols que et digui? Seria amb ells, en tot cas, per preguntar-los per què no ho defenseu quan ho defensàveu fa un temps i tal. L'estudi o la proposta concreta que vau fer sobre Catalunya, sobre una proposta de renda bàsica sobre Catalunya, m'he mirat i he vist que hi ha 5 diferents models de finançament possibles. Crec que l'estudi és del 2005 i utilitzeu dades del 2003, que evidentment veia que la dotació era de 500 euros o alguna cosa d'aquestes que ara s'hauria d'incrementar, no? Però per tenir una idea general, més o menys, de, per exemple, quan s'hauria d'incrementar l'IRPF... Amb això jo quasi prefereixo contestar-te a partir de, clar, els estudis posteriors que hem fet, no? Perquè aquest, tal com tu dius, són dades ja una mica antigues. A més, fèiem la ficció en el cas de Catalunya, que Catalunya, evidentment, es quedés tots els impostos, o almenys a l'IRPF, perquè des d'un punt de vista polític ja saps que té algun petit dificultat, però des del punt de vista econòmic no, és el que es genera en un lloc. Una altra cosa és com s'acordi políticament de repartir-se. Llavors, vam fer posteriorment, amb el Jordi Arcarons i el Lluís Torrents, a partir de 2 milions d'IRPFs que ens havia aportat a l'Institut d'Estudis Fiscals, per tant, perfectament oficial, doncs vam fer si era possible, finançar una renda bàsica i què s'hauria de modificar. Bé, explicat molt, molt, molt ràpidament, la idea és, amb una reforma de l'IRPF, que significa que desapareixen totes les bonificacions actuals i descomptes, és a dir, tothom pagaria, o sigui, ingressés per on ingressés pagaria el mateix, em refereixo. Aquí tu ja saps que et pregunten en l'IRPF d'on ho ha guanyat, això. Si ho has guanyat d'un fons d'inversió, no és el mateix que ho hagis guanyat d'un salari, etc. Aquí és igual d'on vingui. Obviant això, sí? Això és igual d'on vingui i, evidentment, totes les prestacions monetàries, públiques, inferiors a la renda bàsica, desapareixen. I les superiors a la renda bàsica, evidentment, no desapareixen, però sí que quedarien complementades amb la renda bàsica. És a dir, si jo estic rebent 2.000 euros de pensionista, no vol dir que rebi 2.000 més la renda bàsica. La renda bàsica, si és 1.000 la renda bàsica, doncs 1.000 més. Exactament. Hi ha el primer candidat al Partit Demòcrata Europeu, perdó, al Partit Demòcrata Americà a les primàries, Andrew Yang, que es presenta amb una proposta de renda bàsica, amb una dotació incondicional. No sé si has tingut ocasió de mirar-la. M'han enviat alguna cosa i tal, però em sembla... Bé, en fi, crec que l'Andrew Yang és un tipus bastant de dretes. Sí, és d'aquest sector que comentàvem, no? Clar, a mi no és tant que l'Andrew Yang digui $1.000 per persona, no, sinó que voldria saber com es financia, de quina manera, a canvi de què, clar. Una renda bàsica no és la renda bàsica només, clar, sinó com es financia i com ve complementada. Això és el que diferencia bàsicament l'esquerra de la dreta. Un dels arguments que no he trobat a masses llocs i que no sé si vaig errat, però ara comentaves que tots els tipus inferiors
de subvencions, doncs, òbviament, s'anul·larien en el cas que es donés una renda bàsica. No he vist a masses llocs l'argument de què suposaria això a nivell d'eliminació de traves burocràtiques. O sigui, suposo que hi haurien treballadors, ministeris, oficials que es dediquen a adjudicar cada una d'aquestes rendes, que això desapareixeria. No existeix l'argument dintre la renda bàsica també com a mètode d'eficiència de l'Estat o per aprimar? Sí, per suposat. Això és el que, diguem-ne, té a veure amb el que comentàvem abans dels costos d'administració. Sí. Actualment, si tu creus que tens dret a un subsidi condicionat, has de presentar una paperassa, has de complir una sèrie de condicions i hi ha d'haver-hi gent, com és normal, que controli si això és així o no és així. Amb una renda bàsica no fa falta controlar res més que siguis un ciutadà o resident acreditat i, per tant, doncs, òbviament, no s'hagi de controlar. Evidentment, si ets una persona que la reps 2 vegades per error administratiu, crec que s'acabaria donant compte a l'administració, i si no la reps cap vegada, també per un error, ja aniràs a reclamar, no? Sí. No, ho deia també perquè és una de les, no sé si és una de les pors, però una de les pors del funcionariat que es podria aplicar amb la renda bàsica lligat a la robotització de les feines és la pèrdua de llocs de treball, no? Llavors, com alguna gent pugui ser una resistència a la renda bàsica pel fet de dir que no em toquin el meu, encara que el meu sigui poc. No, escolta'm, això que dius tu és perfectament possible que hi hagi gent que pensi aquestes coses, però clar, no és un argument excessivament racional o almenys que es pugui defensar públicament, com que no em va bé a mi encara que vagi bé a la immensa majoria. No, però no dubto que això estigui en el cap d'algunes persones quan pensen en la renda bàsica. Per exemple, molts treballadors socials, hem donat xerrades o cursos a treballadors socials, n'hi havia que deien precisament això. Pocs, però deien, bueno, i què farem nosaltres? Bueno, hi havia companys seus que deien, home, doncs precisament el que faríem seria de treballadors socials, no de controladors de què tal, però bueno, això ja entrem en discussions més de la gent que coneix la seva pròpia feina, i això és el que jo crec que passa, per exemple, amb alguns sindicalistes, que aquest és el problema. O sigui, en els sindicats, els grans sindicats, hi ha gent, per suposat, que és partidària de la renda bàsica, però oficialment estan en contra i de forma ostensiva, i alguns d'ells m'ho han dit d'aquesta manera o de molt similar, però què farien els sindicats? Però que és un error, perquè els sindicats tindrien molta altra feina, o sigui, més ben dit, seguirien tenint molta feina, perquè amb la renda bàsica no s'acaba tots els problemes. Bueno, aquí hi ha un altre problema, que és la desvinculació dels sindicats d'una certa classe treballadora que ja no tenen sindicats perquè el tipus de feina que tenen, doncs, però això és un altre... Sí. Res, acabem amb una última pregunta, que és algú que tingui ganes de conèixer més, i no només això, sinó de fer activisme polític en pro de la renda bàsica, quines opcions té ara mateix? No sé si podies... Bueno, hi ha bastantes grups o associacions relacionades amb la renda bàsica. Jo formo part d'una, que és la xarxa renda bàsica, o Red Renta Bàsica, que des de fa 20 anys aproximadament és secció de la internacional, és a dir, de la Basic Income Earth Network, que ja té seccions a tots els continents i crec que ja passa de 40 països, on, vaja, quin activisme fa sobre la renda bàsica? Doncs què sé jo, bàsicament tenim una pàgina web, difusió de continguts, efectivament, es fan xerrades, conferències, s'organitzen simposis, cada any fem un simposi, vull dir, tenim xarxes socials que més o menys difonen diversos aspectes de la renda bàsica, però vaja, o sigui, tampoc hi ha moltes grans coses. Molt bé, doncs moltes gràcies, professor Raventós, per ser aquí avui. Gràcies a vosaltres. I moltes gràcies a tots per veure'ns, sobretot subscriu-vos al nostre canal en algun lloc per aquí i fins la propera.